I com ve sent tradició, per a que ràbia i rebenti el dimoni, cridem tots ben fort. Visca el pare Sant Antoni! Després de les flautaes que ha pegat el cornetí, guarden un po de silenci que ara em toca parlar a mi. Hem de tindre orella fina i de paciència una miqueta, que a ningú li sàpiga mal un po de burla i alguna sorieta. A menjar i beure mos ha munflat, però la festa hem tirat avant, i encara que sigui d'hora, més d'un deu estar bufant. De fa 4 anys ja d'ara, els sectors van seguint, uns millors i altres discutint. Esperem que l'altra volta els majorals no vagin fugint. Uns, que la confitura és aixina, altres, que n'hi haurà poc, com si no sabien diferenciar una coqueta d'un coc. En este sector tenim de tot, i de sants anem sobrats. Pots comprar pa i també sal, i si voleu confessar-vos, no patiu, que el capellà és majoral. Del patró, què voleu que vos diga? De moment no n'hi ha novetat. El que ben cert sabem és que no era adoptat. Antoniet venia de casa bona i les perres li eixien per les orelles. Podia comprar vi i bon cava i de quan en quan veure algunes mamelles. Els pares li van faltar i l'herència va donar. Preferia tindre la pansida que beure i fumar. Al desert pop d'Eritrea el dimoni va combatir i en una cova fosca la vivenda va establir. Una jabalina que no s'hi ve al sant li va arribar. Amb una bona plegària ell la va sanar. Deixem ja el sant, que ja té prou feina en curar, i algú deu estar fartet de tanta missa i capellà. L'altre dia al mercat vaig sentir que una abuela li dia a una altra: para compte del que vas a dir, que eixiràs a la publicata.
No volem ofendre ningú, ni escriure una enciclopèdia, però contarem el que ha passat com si fos una comèdia. La primera i ben sentida de quinto no n'hem tingut. Ja veu les coses de la vida, antes hi havien de sobre i ara les quintes han sigut. La festa s'ha tirat avant, a algun li ha paregut bé i a altres mal. Els reixos han sigut reixes i les cartes no han canviat de tono. Sí que ens haguera agradat que els xics ens hagueren cantat. Enguany és any d'eleccions i se comprèn de seguida, perquè hi ha més inauguracions que he vist en ma vida. Els jubilats ja estan contents i les escoles per fer. Com voleu que este poble així no el repoblem? Els joves estem abandonats i les festes fem tots els anys. A veure si mos deixen al centre per fer algun bou embolat. No està mal d'inaugurar i en més coses hem de pensar. Al poble n'hi ha carrers que estan per desbrossar. L'altre dia passejant pel carrer Balmes anava, quan un lletrero ficava que el pou faltava. No sabem per què, ni si l'aigua està contaminada. És més fàcil llevar-lo que tindre'l que arreglar. Els rumors del poble diuen que de partits anem sobrats i en els pobles el que volem és que siguin honrats. De l'any passat a d'ara hem canviat de govern. Com bé diu algú, casa de molts amos, casa de ningú. El d'abans feia mala cara i no li feia cas la tropa. Per lo menos en el guapo podem presumir per Europa. Els catalans segueixen igual i la gent estem avorrits. Més val pujar al jornal i pensar pels desfavorits. Deixem estar la política i passem a les festes, que polèmica vaya bé amb bous i banderetes. Vergonya em va fer a mi lo d'una bandera i l'altra. N'hi hauria que respectar-les i no fer tanta jugarota. Meravellats ens van quedar quan en la costera del Corro igual eixien bous que algun cotxe sobava al morro. Parlant d'automòbils, pareu compte a l'aparcar. A un va d'un cotxe hi havia i a Múrcia se'l van trobar. Ni li van fer el pont, ni el van forçar. Un pres en vista, la clau va rodar. El temps bé s'ha portat i d'aigua anem sobrats. El vent poc ha bufat, però l'oliva se mos ha cucat. Ja veurem que ells estan del molí. Igual en compte d'oli, enguany mos dix vi. És hora d'anar acabant, que no volem ser pesats. Si algo se vos ha passat, tornaré a parlar més avant. En acabar la volta, repartirem la coqueta, ja que se n'emporte hasta baix la camiseta. Demà matí se farà la missa, a veure si no velem tant, i en compte de dormir, fem honor al sant. Per acabar la festa, i com ve ser costum, farem les corregudes, del carrer La Font, costera amunt. I com ve sent tradició, per a que ràbia i rebenti el dimoni, cridem tots ben fort. Visca el pare Sant Antoni! Thank you.